No. No. Avui no surto. No, que no. No insistiu, no. És que fa massa fred. No. Avui em queda una estona més. Que no, que fa massa fred. M'és igual que si hi ha 7:45, que sigui l'hora de començar a caminar avui. He passat fred aquesta nit. I això no es pot permetre. Llavors, em queda una estona més mandrejant fins que em toqui el sol de ple. Quasi 8:20 del matí. Us ensenyo on he acampat. He acampat just allà, sota aquell arbre. I la via de l'Idei està literalment allà. A veure, a la nit era molt difícil que em veiés algú. Però estic bastant al costat. I com és que has tingut tant de fred aquesta nit, Enric? Si en teoria era demà, no?, el dia que feia més fred. Sí, però mireu la gebrada que ha fet. No sé si s'aprecia, però això blanc és gebre. Sí. Mireu. Això vol dir que fora de la tenda estàvem mínim a 0 graus. Ai. A veure aquesta nit. I vols dir que això que fas, Enric, és legal, això d'acampar? Bé, primer de tot, no li hauríem de dir acampar. Tècnicament li hauríem de dir pernoctar. Pernoctar vol dir només passar la nit de 8 a 8, més o menys, alguna cosa així, quan se'n va el sol, i quan surt el sol desmuntar. Això és il·legal. Igual que a Espanya, no hi ha una legislació concreta, i depèn de cada lloc, depèn de cada parc natural. Jo, pel que havia investigat, a la via de l'Idei, això aquí en italià es diu bivacco, i està tolerat, i hi ha gent que ho fa, bastanta gent que ho fa a la via de l'Idei i acampa i no hi ha cap problema. Mireu quin lloc més guapo, més espectacular, que m'he trobat aquí al costat del camí. Un lloc maquíssim, amb unes vistes espectaculars, a una font, aquí ben habilitat, amb una tauleta, unes cadires, plantetes, una vet aquí al costat. Que bé, tu! Està ben cuidat i ben estimat, això de la via de l'Idei, pels locals. Muntanyes nevades de fons, per cert, hi havia un cartell aquí al costat que he mirat i deia que només són de 2.000 metres aquestes muntanyes, ostres, i estan plenament nevades, Sorprenent. Matí molt plàcid, molt poc ventós, i d'aquí pocs quilòmetres, el cafè. Visca! Buongiorno. Farei colazione, si può? Bon esmorzar i pujada per aquest bosc de faig. Us repeteixo el mateix d'ahir, això serà més maco d'aquí un mes. Tot embarrat, però bueno, en fi, la tònica habitual. He hagut de recalcular la ruta i em surten 34 quilòmetres. Al principi eren 30 i són les 12 del matí, vull dir que no en queden 30, en queden menys, però vamos, gaudint bastant avui, la veritat. Baixant per aquesta carretera, mireu aquest avet que ha caigut i pum!
ha rebentat de línia elèctrica, eh? Ha enfonsat el cable que va cap allà. Estic segur que això ha passat aquests dies de tempestes. Per cert, ha sigut superar aquest petit port de muntanya i de cop i volta m'he trobat aquest bosc d'avets, super random, però molt benvingut perquè el pi és un arbre de fulla perenne, llavors veiem una mica de verd, estupendo. Fantàstic matí, de moment, seguint aquests caminets tan bonics, i ara mateix em trobo un lloc que es diu la Flaminia Militare. És un antic camí que feien servir les legions romanes i es va construir per unir Bologna amb la Toscana, a l'any 183 abans de Crist, època romana. Es va anar fent en desús i després, al segle XX, o sigui, això estava embardissat amb tot d'herbes i arbres, i al segle XX es va tornar a redescobrir i s'ha obert per tothom, i la villa de Lydey passa per aquí. Hem arribat al punt més alt de la via de Lydey. Visca! A partir d'aquí tot baixada. No, no és veritat. Però bé, no? Mira, punt més alt. Estem a... no ho sé. Ara ho veurem en pantalla quants metres estem. No gaire alts, la veritat. Ui. Em queda molt. Pensava que em quedava menys. Em queda moltíssim. Em queden 20 quilòmetres i són 2:15. Primera ficada de pota íntegrament al fang. Té mèrit, que hagi aguantat fins a la meitat del tercer dia sense ficar la cama, completament banyat. És a dir, he trepitjat el que pensava que era una pedra, però no era una pedra, era fang i clof, fins al fons. Bueno, tu, em sento tot mullat i embarrat. Actualització 3 de la tarda, queden 18 quilòmetres en aquest majestuós bosc. Actualització 4 de la tarda, segueixo dintre el bosc, em queden 13 quilòmetres. Bueno, n'he fet 5, vol dir, no? Més o menys, en aquesta hora. Encara que ets una mica curt de temps, he passat per davant d'un cementiri militar de la Segona Guerra Mundial i bueno, m'he hagut de desviar perquè era molt guapo. Amb unes vistes espectaculars, les tombes allà ficades. Ficava cementiri germànic. Jo entenc que la gent que està enterrada allà són alemanys, no? No ho sé. En fi, continuem. Actualització 5 de la tarda, vistes des d'aquí al lago di Bilancino i queden 9 quilòmetres i mig encara. Serà complicat avui. Bueno, aquesta última hora doncs, he anat per una carena bastant bonica que tenia bons paisatges, però clar, pujava, baixava, al final això doncs, cansa. I després, pel típic camí riu, que ja estem habituats. Seguim. Actualització 6 de la tarda. No he gravat gaire, perquè m'he trobat uns catalans. Digueu hola. Hola! I m'he juntat amb ells. Van, igual que no em vaig jo, a Santa Àgata i anem fatal. Falten 5,5 quilòmetres i bueno, se'ns farà fosc i haurem de trobar els frontals. No passa res. Una cosa que no m'he explicat és que, com aquesta passada nit he passat una mica de fred, he decidit que, com les temperatures d'aquesta nit encara seran més baixes, reservar un hostal i dormir calentó. No és el que solc fer, però bueno, no passa res, tu. 7:27, arribats aquí a l'hostal. Ha costat entrar, però ja hi som. Deixeu-me que em dutxi i mengi alguna cosa i us faig el resum. Vinga. Bueno, amics meus, la cosa ha anat així. Jo he vist que aquesta nit faria molt de fred i he dit, Enric, si aquesta nit passada ja has passat fred, imagina't la propera, no? Que ha de baixar a 0 o -2, segons deia el Meteoblue. I jo del Meteoblue m'enfio. I m'he trobat, he reservat per mail, i m'he trobat aquests catalans a 2 hores d'acabar la ruta, i ha estat bé perquè ens hem fet companyia. Les 2 últimes hores han sigut... No, l'última hora ha sigut amb bastant de foscor, especialment l'última mitja hora. I, bueno, caminar de nit no és gaire agradable, així que ens hem fet companyia i això ha estat bastant bé, anem xerrant i tal, gent molt maja.
I arribats aquí, ells s'han quedat també i som els 3 únics hòspedes de l'hostal. Bueno, han sortit 35 quilòmetres de desnivell, no ho sé, però bastant, tipus 1.500. Ha sigut un dia molt dur avui. Sobretot perquè des de les 12 del matí fins a les 7 de la tarda apenas he parat, crec que 10 minuts. Una bogeria, vull dir. I per ficar la càmera i aquestes coses que faig, però poca cosa més. Bueno, tu, no m'aguanto despert. Me'n vaig a dormir ja. Bona nit, gràcies per arribar fins aquí. Fins a la propera.